poeta, crític, traductor i lingüista català. Gabriel Ferrater va desenvolupar part de la seva trajectòria literària a Sant Cugat els darrers anys de la seva vida. La seva implicació amb la ciutat ve donada per una llarga trajectòria com a poeta influent de la literatura catalana, elevant la nostra llengua a les més grans alçades expressives, en la seva vessant intel·lectual com a crític en l'àmbit de la lingüística i en l'àmbit educatiu, exercint a Sant Cugat com a professor a la Universitat Autònoma, tot convertint la nostra ciutat en un focus literari de primer ordre, promovent un epicentre de tertúlies, trobades i discussions intel·lectuals que van tenir lloc a El Mesón. Sant Cugat reconeix el compromís de l'artista amb la ciutat i la seva llarga trajectòria artística i per això li concedeix, a títol pòstum, la distinció honorífica de fill predilecte de Sant Cugat. Rudolf Hasler va ser un pintor, humanista i intel·lectual del segle XX, un referent de l'hiperrealisme pictòric i del detallisme fotogràfic que va assolir un reconeixement internacional. Ja en la seva maduresa i després de molts viatges, Hasler va establir un vincle emocional i artístic amb Sant Cugat, especialment amb el monestir, que visitava cada dia, fet que el va convertir en un dels personatges més reconeguts de la ciutat. La manera de veure i viure l'art de Rudolf Hasler ha impregnat la cultura santcugatenca amb el seu llegat, que a més podrà romandre a Sant Cugat gràcies a la tasca de preservació, conservació i difusió que en fa la seva família. Sant Cugat reconeix la implicació de l'artista amb la ciutat i la seva llarga trajectòria artística i per això li concedeix, a títol pòstum, la distinció honorífica de fill predilecte de Sant Cugat.